aposta per la història. Durant 2 mesos, 4 professionals treballaran en la millora i conservació i tasques de divulgació al jaciment ibèric de la Lloma Comuna de Castellfort. Així, des del Consistori es segueix apostant per la història i la cultura municipal, contribuint al manteniment de les restes. Noves troballes. L'actuació arqueològica dirigida per l'arqueòleg Pablo García al Corro de Portell continua descobrint noves troballes. Les últimes, la localització d'una sepultura d'una persona adulta i un xiquet. Aquests descobriments permeten situar aquest espai com el primer cementeri cristià de la població. Ciutat Amiga de la Infància. Morella renova el seu segell de Ciutat Amiga de la Infància d'UNICEF. Així ho feia saber l'Ajuntament de Morella en la sessió amb el Consell de la Infància celebrat ahir, on també es van tractar els drets fonamentals dels xiquets. Nosaltres la veritat que estem molt contents perquè sempre tenen idees que a vegades pareixen estrambòtiques, però que realment és el que ells volen, no? El que ells necessiten, i ells contents també perquè els escoltem. Més cultura. Morella ha preparat per aquest Pont d'Octubre diferents activitats culturals amb el retornament al carrer dels Gegants de Morella o de la Banda de Música Municipal. Cinema, teatre, conferències i concerts són altres de les propostes per aquests dies. Vallibona registrava ahir la temperatura més elevada dels ports amb 20,5 graus, mentre que la temperatura mínima anotada ha estat aquesta matinada als observatoris de Sorita i Forcall amb 2,5 graus. En l'espai del temps ampliem les dades a més de la previsió per als pròxims dies. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dijous 7 d'octubre. Comencem. Castellfort segueix apostant per la història i la cultura municipal amb el manteniment de les restes del seu jaciment arqueològic. Ara, gràcies a una nova subvenció de patrimoni històric, 4 professionals estaran treballant durant 2 mesos per millorar i conservar les restes del poblat ibèric de la Lloma Comuna, catalogat com a bé d'interès cultural. L'equip arqueològic dirigit per Anna Vicià i Manuel Bordeus porta unes setmanes treballant al poblat iber de la Lloma Comuna, al terme municipal de Castellfort. Es tracta d'una nova campanya en la que s'ha excavat en un lloc concret, s'han fet senyalitzacions amb la instal·lació de panells i altres actuacions per continuar millorant aquest jaciment situat molt a prop dels parcs eòlics de Folc 1 i Folc 2. És un equip multidisciplinar en el que col·laboren, bueno, com a directors estan Anna Viciac i Manuel Bordeus per la part arqueològica, i després per la part arquitectònica està Santiago Rollo i José Luis Tena. Este any és una continuació dels treballs de l'any passat, en el qual hem acabat de consolidar les estructures del poblat i hem fet una part xicoteta d'excavació. Hem comprovat que les estructures del ferro antic, les cases que s'adossaven a la muralla, després sofrissin unes modificacions ja en època ibèrica, i hem tret alguns resultats, com per exemple al costat de la muralla hem tret una estructura ritual en la qual hem trobat un platet i un calciforme que és, bueno, té una vinculació ritual. A banda de tot, hem seguit restituint els murs i hem comprovat també que la valla que vam ficar l'any passat ha donat els seus resultats, perquè els murs s'han conservat molt millor. I estem acabant ara, bueno, acabem la setmana que ve, i estem col·locant graves de diferents tamanys per a diferenciar els àmbits de cronologia, i ficant panells per a que la visita a la Lloma Comuna siga molt més fàcil i per a tot el públic, tant per a famílies com a escolars com per a gent gran. El poblat iber es troba molt a prop d'una zona per la qual passen i pasturen ramats d'ovelles. Un dels motius de la instal·lació de tot el tancament perimetral l'any passat era evitar que les ovelles entraren dins del jaciment. La Lloma Comuna, està el jaciment arqueològic, està dins d'una zona en la qual el ramat té zona de pas, és una via pecuària, i per això, bueno, durant molts anys, al nostre ballat, el ramat estabulava i se col·locava per dins del jaciment. En la qual cosa el que passava era que anàvem per damunt dels murs i tiràvem les pedres, li provocaven una forta erosió al jaciment. Ara tenen el seu espai per a continuar pastant per així per la Lloma Comuna, però no poden entrar a dins del poblat. Els acabats amb grava a les diferents estàncies del poblat iber compten amb diferents funcions
i permeten una major uniformitat de tot el conjunt de les zones on s'han dut a terme les excavacions. Hemos servit, per una banda, per a diferenciar les dues fases cronològiques més potents de la llama comuna, una del ferro antic i una altra l'època ibèrica, perquè van de diferent forma. Aleshores, tant la interpretació per al visitant és molt més còmoda i també li dona una, considerant un acabat final, molt millor, perquè al estar els pisos, el que se conserva és el pis, són pisos que no estan regularitzats, és a dir, la roca alça per un lloc i al ser de sediment se deteriora prou més. Aleshores, la grava el que fa és donar una uniformitat molt, vamos, bona i un acabat final prou bo. El poblat íber de la Lloma Comuna va estar descobert durant l'època d'instal·lació dels parcs eòlics al terme de Castellfort i fins als darrers anys no havia comptat amb campanyes arqueològiques. Una situació que ha canviat per a un jaciment que compta amb potencialitat segons els experts. Estem molt contents perquè tant per el parc de conselleria, que és la que otorga les subvencions, i bueno, les demana l'Ajuntament, però és la subvenció, tant la conselleria de Cultura com l'Ajuntament de Castellfort estan apostant per aquest jaciment arqueològic i esperem que en futures campanyes puguem inclús intentar explorar el que queda per excavar de l'altra banda del poblat. Els treballs entren ja en la seva recta final en aquesta campanya d'excavacions, que ha permès fer algunes troballes, com bé ens apuntaven des de la direcció, a més de millorar tots els voltants del poblat íber de la Lloma Comuna. Per altra banda, les excavacions arqueològiques del Corro de Portell continuen donant resultats amb noves troballes, ara amb la localització de dos esquelets humans més. Així és, una de les troballes més recents ha estat la localització d'una sepultura d'una persona adulta i un xiquet. Ara aquestes troballes estan en estudi i que els arqueòlegs han datat provisionalment entre la segona meitat del segle XIII i el primer terç del segle XIV. Així, aquests se sumen a les dues restes humanes descobertes a finals del mes de setembre, quan van començar aquestes actuacions promogudes per l'Ajuntament i dirigides per l'arqueòleg Pablo García amb la col·laboració de Joan Enric Palmer. Es tracta d'una sèrie de treballs emmarcats dintre d'un projecte més ambiciós amb l'objectiu final d'establir l'evolució històrica de la població i posar en valor les estructures medievals que encara es conserven al municipi. En aquest cas, en concret, a més dels sondejos, s'han estudiat amb metodologia arqueològica els paraments de torres i muralles per tal d'establir les tècniques constructives i l'evolució arquitectònica de les diferents torres. Aquesta informació serà de gran utilitat per tal de redactar un pla director per a la recuperació de les muralles de Portell. Així, de moment, aquests descobriments permeten situar en el subsol de l'actual Corro el primer cementeri cristià de la població, un espai que, malgrat haver estat molt transformat al llarg dels segles, continuarà aportant informació dels orígens de Portell. El concepte d'indústria de la felicitat torna a aparèixer de la mà del secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, en el Congrés Internacional de Turisme celebrat a Castelló. Allí han conclòs que el sector és un producte de primera necessitat després de la greu afecció que ha patit per la pandèmia del coronavirus. La 24a edició del Congrés Internacional de Turisme Universitat Empresa, celebrat a la Universitat Jaume I, extrau la conclusió de considerar el sector com a un producte de primera necessitat després del que ha patit amb la pandèmia del coronavirus, tot considerant-lo com una peça clau per a l'economia i la vida dels valencians, segons el secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer. Turismo es la vacuna, dijimos hace unos meses. Las vacunas hay Pfizer, Moderna, AstraZeneca, etc. Pero hay otra suerte vacuna que tiene que ver con la remontada, con la cura, con la terapia emocional. Y ahí el viaje, viajar, que da tanta vida, que tiene tanto que ver con la aspiración, con la pulsión del ser humano por cambiar, por escapar de las rutinas, por vivir, lo digo muchas veces, esa microvida de una calidad emocional distinta. El viaje transformador, cada vez hemos ido creyendo más en estas cosas, ¿no? Más allá del PIB, más allá de la economía, más allá de tantos parámetros y métricas que son importantes, ¿eh? Porque al final eso también da la compostura a una sociedad y le da un proyecto. Y Colomera fa referència al fet que el turisme no és només un sector econòmic
i que és també una mirada que posa el focus en la millor versió, la identitat, la cultura, les tradicions, l'hospitalitat. Hay un intangible que es la industria de la felicidad, al final. Y ahí el turismo es, no sé si ha sido declarado como bien, como de servicios esenciales, ¿no? Estos conceptos que hemos conocido en estos eternos meses de pandemia, pero alguien dijo el otro día que pueden no haber sido conceptualmente, oficialmente no esenciales, pero han sido, son y serán imprescindibles, ¿no? Los servicios turísticos, un sector de personas que cuidan a personas, ¿no? Esto es tan importante en este momento. No hay tragedia que no venga acompañada de un don. Dicen, hay que buscarlo, el don de aprender que la vida merece la pena. Merece la pena vivirla, merece la pena reconfigurar nuestra jerarquía de valores y darle sentido, significado a lo que hemos sufrido y, por lo tanto, vislumbrar un futuro donde le demos valor a otras cosas, donde le vemos el significado de viajar, de compartir, de aprovechar mejor el tiempo y ahí... Aquesta trobada és una iniciativa de la Universitat Jaume I que compta amb el patrocini del Patronat Provincial de Turisme de Castelló i la col·laboració de la Generalitat Valenciana a través de l'Agència Valenciana de Turisme. El Consell d'Infància i Adolescència de Morella celebrava ahir un nou encontre. La notícia de la renovació del segell Ciutat Amiga de la Infància d'UNICEF i una dinàmica per conèixer quins són els drets fonamentals de tots els xiquets del món van ser els principals punts de la sessió. El Consell d'Infància i Adolescència de Morella tornava a retrobar-se passats els mesos d'estiu. A la sala del Justícia, els representants dels més menuts van poder ser partícips de la vida municipal per donar el seu particular punt de vista. Després de un any i pico podem juntar-nos el mínim possible i havent fet molt poquets consells hem decidit reengegar el Consell d'Infància i Adolescència per a que els xiquets pues, tornen a participar de la vida municipal, que com tots sabem pues, tenen idees sempre que a nosaltres ens solen passar per alt. No? La sessió, com ja és habitual, iniciava amb les presentacions dels seus integrants i és que el Consell d'Infància està sempre en constant renovació. Hi ha xiquets nous, xiquets, els més xicotets pues, com sempre se van renovant i els més grans pues, aporten aquest punt d'experiència que els falta als xicotets. Un dels punts més importants era donar a conèixer als més menuts la renovació de Morella com a ciutat amiga de la infància, un segell que UNICEF atorga a aquells municipis que tenen organismes com aquest. Per això, una de les parts de la trobada va ser una dinàmica per ser conscients de quins són els drets fonamentals dels nostres xiquets del món. Com a notícia important que transmetre als xiquets, doncs tenim que hem renovat el segell Ciutat Amiga de la Infància d'UNICEF. Va ser durant els mesos de primavera i, per tant, no els ho havíem pogut comunicar encara i volem que coneguen com treballem els drets de la infància a través d'aquest segell. No? Per això, el nostre company Pablo, un nou membre també del Consell d'Infants, pues es farà una explicació neta de lo que són els drets dels xiquets per a que tots tinguem més o menys clar en què consisteix. La sessió acabava amb les propostes per al municipi dels més menuts, sempre amb la seva visió tan particular. El Consell d'Infància i Adolescència és bàsicament això, conèixer les inquietuds dels xiquets i joves, les seues necessitats de primera mà per poder pues, bueno, fer el possible per cobrir-les. No? Nosaltres la veritat que estem molt contents perquè sempre tenen idees que a vegades pareixen estrambòtiques però que realment és el que ells volen, no? El que ells necessiten i ells contents també perquè els escoltem i la veritat que això, pues, com diríem, és pues, un negoci redó. El Consell d'Infància i Adolescència es tornarà a reunir abans d'acabar l'any per decidir l'agenda del Nadal i Joc Ambient. Continuem amb el repàs de les dades del coronavirus al territori valencià. Així és, la Conselleria de Sanitat i Salut Pública ha notificat des de l'última actualització 136 casos nous de coronavirus, 15 dels quals han estat a la província de Castelló. Mentre la incidència acumulada baixa una mica més, fins als 40 casos per cada 100.000 habitants i una davallada que s'ha estancat en el 27% en els darrers 14 dies. A més, s'han registrat 207 altes a pacients amb coronavirus i els hospitals valencians tenen actualment 156 persones ingressades, 38 d'elles en UCI. A la província de Castelló hi ha 22 i han baixat fins a 2 en les unitats de cures intensives. Morella va tornant a la total normalitat recuperant activitats culturals pels seus carrers. Els passacarrers amb la banda de música municipal i l'eixida de gegants són algunes de les principals activitats que el municipi recupera. A banda, des de l'Ajuntament també s'ha programat teatre, cinema i conferències. Aprofitant que ja s'estan relajant un poquet les mesures del Covid i aprofitant que es pon i esperem que hi hagi bastanta gent, s'han organitzat un seguit d'activitats
i algunes, pues, això, que ja veig que tornem una miqueta a la normalitat. No? El dissabte 9 d'octubre, pel matí, sobre les 12:30, eixiran els gegants al carrer, tornaran així i ballaran pel carrer, que bueno, pues això ja ens dona una miqueta de com a que tornem a l'activitat, perquè ara fa molt de temps que no eixien els gegants al carrer, i bueno, eixiran acompanyats dels gaiteros i faran una miqueta de festa pel carrer. Després, per la vesprada, a les 6:30, a la sala de justícia, hi haurà un cita a Morella, en Ramon Adell, que és catedràtic d'Economia, i ens parlarà, pues, també d'economia i de la vida, pues, després del Covid, no? També està tot una mica relacionat amb tot això que han viscut els últims mesos. I a les 8 de la vesprada, al Teatre Municipal, tindrem un concert de Morella Sonora, en aquest cas és un duo de violí i piano, i són dos dones, dos músiques, que bueno, pues han fet una recopilació d'obres de compositores del segle XIX i XX, que pues, normalment no se'ls dona tanta visibilitat a les compositores, i elles han volgut, pues, recopilar obres de tot compositores dels segles XIX i XX, i la veritat que un concert molt, molt interessant, no? Com dic, de violí i de piano. I després, el diumenge, pel matí, a les 12:30, eixirà la banda pels carrers, també, eixirà des del placet de la Iglesia, i després anirà tocant per diversos carrers de Morella, i bueno, pues, com, igual que en els gegants, pues, això ja, després de tant de temps sense sentir-los per estos fer un pas a carrer, pues, bueno, la veritat és que ja dona una mica d'alegria, no?, de tornar a sentir la música pels carrers. I per la vesprada, al teatre, hi haurà una obra de teatre bueno, que l'ha organitzat la regidoria d'Igualtat, que tractarà, pues, temes d'igualtat. I després ja, per finalitzar, el dimarts, dia 12, que és el dia del Pilar, aquest dia a les 7 de la tarda hi haurà cine. El cine és la pel·lícula El Padre, que és d'Anthony Hopkins, que va guanyar l'Òscar al millor actor, i bueno, pues, tracta la temàtica de l'Alzheimer. La meteorologia del mes de setembre ens deixa una precipitació total de 121 litres per metre quadrat en un mes més càlid de l'habitual. Repassem amb el meteoròleg Juan Amela les dades del passat mes. Resum meteorològic de l'Observatori Meteorològic de Morella del mes de setembre, que està situat a 1.010 metres d'altitud. La temperatura mitja va ser de 18,4 graus, superior al normal, sobre més 0,5 graus. Total de precipitació del mes, 121,2 per litre quadrat, molt superior al normal, més 65,8 litres per metre quadrat. Total de pluja de l'any, 471,8 litres per metre quadrat, superior al normal. Dies de pluja, any hagut 18, dies de tronar 8, en granís 0, dies d'aigualera, 14, dies de boira, 5, dies que la visibilitat ha sigut excepcional, 3, dies que el vent ha sigut fort, 1, dies que el vent ha sigut moderat, 4, dies que el vent ha sigut fluix, 10. Ara farem un resum dels vents dominants. Del quart quadrant han hagut 13 dies i del segon quadrant 17 dies. La temperatura màxima del mes ha sigut de 29,5 graus, el dia 6. Temperatura mínima del mes, 8,5 graus, el dia 21. Màxima pressió atmosfèrica, 1027,4 hectopascals, el dia 29. Mínima pressió atmosfèrica, 1010,4 hectopascals, el dia 8. Dia de més calor del mes, el dia 6, quan la temperatura mitja va ser de 24 graus. Dia més fred del mes, el dia 21, quan la temperatura mitja va ser de 12,3 graus. Ratxa màxima de vent, el dia 1, en una ratxa màxima de 50 km per hora, a les 23 hores. Sensació de fred, vam arribar a 6,9 graus, concretament el dia 21, a les 7 hores 10 minuts. La meteorologia deixa aquest dijous un dia assolellat i amb temperatures màximes un poc més altes que les de dimecres, vents fluixos o moderats de component nord. Amb la meteorologia tanquem també el temps d'informació d'avui. Per anar, la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio, el 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort!
La meteorologia deixa aquest dijous un dia assolellat i amb temperatures màximes un poc més altes que les de dimecres. Vents fluixos o moderats de component nord. En aquesta jornada destaquen els valors de Vallibona, que han arribat fins als 20,5 graus com la temperatura més elevada dels ports. La mínima han estat els 2,5 graus enregistrats tant a Sorita com a Forcall. Però demà s'espera una jornada assolellada pel matí, si bé anirà creixent la nuvolositat i no es descarta alguna precipitació durant la vesprada. Temperatures sense canvis respecte a dijous i vents fluixos de component sud. Dissabte podria ser una jornada amb l'oratge més revolt, vents suaus de xaloc, baixada de les temperatures tant en mínimes com en màximes i anunci de precipitacions lleugeres amb unes probabilitats actualment del 60%.